L'objectiu d'aquest exercici és que el jugador tingui l'habilitat de canviar-se la pilota de les mans el més ràpidament possible. 1, 2, 3, 3, 4, 4, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 3, 1. En aquest exercici, el que pretenem és que el jugador tingui la sensació de que agafa la pilota. No només que la té a les mans, sinó que és ell qui la domina i és ell qui fa l'acció positiva d'agafar-la. Aquesta tasca té l'objectiu de que el jugador prengui consciència de la posició de la seva esquena quan està en posició de quadrupèdia. Poc a poc, poc a poc. Poc a poc. Tenen en recte. Poc a poc, poc a poc. Molt bé. En aquest vídeo el que pretenem és que el jugador empenyi la pilota cap al seu objectiu. Aquestes tasques ens serveixen perquè el jugador comenci a tenir les primeres sensacions de com fer girar la pilota al fer una passada. Molt bé. Fes, fes. Molt bé, molt bé. Molt bé. La mà estirada el més amunt possible. Així, molt bé. Molt bé. Aquesta molt millor. Assenyala la mà cap amunt. Molt bé. Com hem vist que us han agradat els vídeos de protegir la pilota del contrari, avui us farem una altra proposta. En el rugby també ens toca defensar. Avui treballarem el joc de peus del placatge.
la tasca d'avui, el que pretenem és que el jugador atrapi la pilota el més ràpidament possible des de l'interior i la passi a l'altre costat amb un sol moviment. Avui us portem una progressió de recepció de pilota aèria. Molt bé. Molt bé. Papa, estàs... Molt bé. Passa mà. Un altre. Molt bé. Un altre. Un altre. Molt bé, Martí. A vegades, els nostres jugadors de rugbi no són molt hàbils amb el joc amb el peu. Us proposem una eina que els permetrà practicar dins de casa i perdre la por a fallar. Avui us presentem un joc d'alliberació de la pilota al terra. Recordeu que han de tenir sempre la pilota controlada. Blau. Taronja. Verd. Groc. Groc. Blau. Taronja. Groc.